Bé, doncs comencem aquest acte. Abans de començar, agrair-vos a tots vosaltres que sigueu avui aquí al Centre Espai Escènic de Castellterçol. També us Vicenç, gràcies també per venir a Castellterçol a presentar-nos aquests dos llibres. El 131è president de la Generalitat, el molt honorable Quim Torra, i la 16a presidenta del Parlament de Catalunya, molt honorable Laura Borràs. Moltes gràcies a tots per ser a Castellterçol avui aquí. I aquí al centre... I bé, som aquí al Centre Espai Escènics, a pocs metres de la Casa de Prat de la Riba, que acabem de visitar, i és especial, em fa una certa especial il·lusió que, a part, aquesta presentació dels llibres sigui avui en data de novembre, perquè justament d'aquí uns dies, el dia 29 de novembre, va ser el dia que va néixer Enric Prat de la Riba, i que sigui casualment el cap de setmana més proper, també fa molta gràcia que puguem fer aquest acte. Precisament fa 154 anys que va néixer Enric Prat de la Riba. I avui presentem dos llibres, un que es diu Paraules de presidents i un segon que es diu Nació-Estat. Dos llibres que podrem trobar allà al fons, per si algú, després d'aquesta xerrada, té ganes d'aprofundir-hi una miqueta més, doncs els trobarem al fons. I ens parla de presidents. I jo voldria fer una reflexió abans de començar, i és que tenim molts presidents de Catalunya, i si comencem per Enric Prat de la Riba, que va ser un president que va estar a la presó. Que si seguim per Puig i Cadafalch, va ser un president que va estar a la presó. Francesc Macià va ser a l'exili i presó. Joan Casanovas, presó i exili. Lluís Companys, tothom el coneix, presó, exili i afusellament. Josep Irla va ser a l'exili. Josep Tarradellas, a l'exili. Jordi Pujol, a la presó. Artur Mas, a inhabilitat. Puigdemont, a l'exili i encara hi segueix sent a l'exili. I Quim Torra va ser inhabilitat. Aquesta és la realitat del nostre país, amb tots els nostres presidents, però hi ha una altra realitat. I és que també hi ha excepcions a la vida. Hi ha hagut bastants presidents, també uns quants presidents, que no han sigut represaliats per la Generalitat de Catalunya. Pel govern espanyol, disculpeu. Ells han sigut presidents que a mi m'agrada considerar-los com a governadors civils de l'estat espanyol, perquè ells no estaven pensant en Catalunya, aquests presidents que han estat a Catalunya davant de la Generalitat, sinó que han pensat sobre la taula i sempre han tingut més l'estat espanyol, amb qui els feia la seva pressió. Parlem de president com a Maragall, Montilla, Aragonès o l'actual Salvador Illa. Presidents de Catalunya que en el seu centre no hi tenen Catalunya, sinó que hi tenen a l'estat espanyol. I si parlem d'Enric Prat de la Riba, una anècdota que potser algú de Castellterçol la sap, però que també m'agradaria compartir, i és que aquí a Castellterçol, a la seva època, ara tothom el coneix com a Enric Prat de la Riba, però a la seva època la gent de Castellterçol no el coneixia com a Enric Prat de la Riba, el coneixia com l'Enric de Cal Pedrós. Si tu anaves per Castellterçol i deies l'Enric Prat de la Riba, ningú sabia qui era. En canvi, si els deies l'Enric de Cal Pedrós, ho sabien perquè en l'època es coneixia la gent per la casa i no pels cognoms, no amics. Però bé, per començar, m'agradaria fer una petita biografia de Josep Vicenç i Mestre, perquè també el podem conèixer una mica abans d'entrar en matèria. Ell és doctor en Història i ha guanyat el premi de la millor tesi doctoral en català per la Universitat Pompeu Fabra. Té el màster en Història del món i els graus d'Humanitats i en Ciències Polítiques. Malgrat la seva joventut, porta una llarga carrera professional al govern de Catalunya. Ha estat assessor a la vicepresidència, cap del Gabinet d'Economia, cap de Relacions Institucionals d'Empresa i Coneixement, cap de Gabinet de la Vicepresidència Primera del Parlament i assessor de comunicació de la Presidència del Parlament amb la presidenta Laura Borràs. I actualment és professor d'oratòria a la Universitat Pompeu Fabra i director d'una petita empresa de comunicació i oratòria. I tal com ens diu Quim Torra en el seu pròleg, us llegeixo literalment el que diu, Josep Vicenç i Mestre ja fa anys que per indicar el seu nom s'ha convertit en tot un mestre de l'art de l'oratòria i de la comunicació política. Com un bon mestre, a part d'ensenyar, ell no para d'aprendre i d'investigar. Contínuament, compartint treballs tan interessants com aquest, que ens ajuda a fixar-nos i saber valorar els discursos orals i de les diverses òptiques, per saber què deien, com ho deien i per què ho deien. Llavors, a mi també m'agradaria fer una reflexió sobre Josep Vicenç i Mestre, i és que jo crec que és una persona de país, és un home de país, perquè ell té en compte el país en la seva totalitat. És una persona que pensa en els municipis petits, com Castellterçol, i avui és un exemple. Ell ve d'Òdena, un poble de l'Anoia, que està
buscant en el Google i té 3.600 habitants, és una miqueta més gran que Castellterçol. I ell té molt clar que Catalunya és el seu conjunt en la seva nació. Catalunya té 947 municipis i que moltes vegades les grans ciutats ens tapen en els petits municipis i són tan importants com les grans ciutats. I és una cosa que a mi m'agradaria també de poder destacar. Sí que et donaria la paraula. Un aplaudiment per ell, no? Doncs gràcies a Aleix per fer-me aquesta glossa tan bonica. Jo quan m'elogieu tant penso sobre ningú davant vostre i clar, ell és una persona d'aquí a Castellterçol que viu, que treballa aquí al costat també en una empresa que està tot el dia implicada en totes les entitats d'aquí a Castellterçol i s'ha de valorar que gent jove sigui formada, que a la vegada treballi i a la vegada es dediqui a la política perquè també és regidor d'aquí a l'Ajuntament i ho fa tot a la vegada, no? Ho fa sense cap mena de recança, no? Al revés, ho fa tot pel país i pel seu poble. I agrair-li també que quan de seguida vam parlar amb el president Torra al principi per fer la presentació, després també li vam dir al president Borràs, el president Torra, ostres, estaria bé fer-ho a Castellterçol per casa Museu Prat de la Riba, no? I quan li vaig dir a l'Aleix va ser muntem-ho, ja està, i aquí estem, no? Doncs moltíssimes gràcies a tots per haver vingut avui, perquè cadascú té les seves coses i més que menys hagut d'agafar el cotxe, s'ha hagut de llevar d'hora, venir fins aquí, escoltar-nos una estona, us ho agraeixo molt. Abans de començar, deixeu-me dir-vos que, clar, sí que he escrit aquests dos totxos, que són part de la tesi doctoral, són voluminosos, però, clar, al costat tenim dos monstres del govern de Catalunya i evidentment, del país. Deixeu-me fer una petita glossa d'ells dos per recordar-ho. La Laura Borràs ha estat la 16a presidenta del Parlament de Catalunya i presidenta de Junts, també, encara que fa pocs dies i alguns no se'n recorden ja. Diputada del Parlament i al Congreso, consellera de Cultura, comissària del centenari Sales, Calders, Tisner, director de la Institució de Lletres Catalanes, professora de Teoria i Literatura comparada a la UE, és doctora en Filologia Romànica amb la tesi Formes de follia, és a dir, de bogeria, a l'edat mitjana, que va obtenir el Premi Extraordinari de la Universitat de Barcelona. I és autora, entre molts d'altres, del Poder transformador de la lectura, Més enllà de la raó, Filla de la lectura, etc. Però en resum seria que ha estat injustament jutjada i injustament condemnada. Un aplaudiment. Gràcies. I si ha estat injustament jutjada i condemnada ha sigut per independentista i per fer feina, no per res. I després sobre el president Torra, en Quim Torra, el 131è president de la Generalitat. Aquí posa escriptor, editor, polític, periodista, advocat i activista. Jo diria activista per la llengua, per Catalunya i per la vida. És una miqueta el seu lema. Doncs també heu tingut premis. Entre altres destaca el Premi d'Assaig Carles Rahola. Durant uns anys va ser directiu de Winterthur a Suïssa, n'hi va haver uns anys, i després va escriure també el Quadern suís, entre altres coses. En tornar va fundar Contravent, recuperant l'obra de periodistes catalans dels anys 20 i 30, i també té alguns llibres on va parlar de Prat i de Macià, unes cartes als honorables presidents, no? I a banda d'això també, i això no ho sabia, ho vam parlar l'altre dia, que va ser president de Salut i Justícia, una entitat independentista que jo també he participat fa uns anys, i evidentment president d'Òmnium Cultural, a banda de dirigir també la Revista de Catalunya. Ell també va ser injustament jutjat i injustament condemnat i inhabilitat. Per què? Per ser independentista i per fer feina. Per tant, un aplaudiment també per aquest. Gràcies. Gràcies. Merci. Gràcies. Molt bé. I està bé que haguem fet la introducció tant a l'Aleix com jo, però qui heu sentit a parlar, havia de venir a parlar, som tots, no? I, per tant, per cedir-vos la paraula, jo els voldria fer una pregunta simple o complexa, depèn de com ho dir-ho, que seria, què ha significat, avui que som el poble natal i el poble de mort també d'en Prat, què ha significat Prat de la Riba per Catalunya i pel catalanisme polític? Teniu d'explicacions. Bueno, com vulguis. Perfecte. Si comença la presidenta Borràs, a mi em serà molt fàcil després dir estic d'acord amb la presidenta Borràs. I si ja passem a la segona pregunta. Bé, jo abans de començar i de respondre la pregunta, que ho farem, sí que estic molt contenta d'estar avui aquí i d'estar en tan bona companyia. Agraeixo molt a tots els que us heu desplaçat de diversos llocs. També agraeixo molt a la gent de Castellterçol que sou aquí. Estic molt feliç de ser a la capital cultural del Moianès, a Castellterçol. També vull saludar els diputats i els que ens acompanyen del Parlament de Catalunya i els regidors que també heu vingut, els que sou aquí i els que heu vingut.
I dic que és un honor per mi avui poder ser aquí, que quan el Josep Vicenç va publicar aquests 2 llibres i els va voler presentar com a novetat a la Setmana del Llibre en Català, vaig dir un sí rotund i entusiasta. A més, és editorial Afers. Ahir estàvem mullant-nos pel País Valencià en el concert solidari i, per tant, també fer aquests actes amb una editorial del País Valencià que ho ha perdut tot amb els aiguats de la Dana. També crec que és bo que ho posem en relleu. També us diré que quan em va dir que presentava el llibre a Castellterçol amb el president Torra, em va dir, què et sembla? Dic, home, jo m'apunto un bombardeig, evidentment. Però us he de dir que avui el meu marit i jo fem 28 anys de casats, que això avui en dia és com una gran cosa. Gràcies. Jo també, ens aplaudim. Però que vaig pensar que ja ho celebraríem al vespre, però que avui també havíem de ser aquí. És un goig, per tant, ser-hi. El que passa és que ens hem llevat, i agraeixo molt amb la presentació que ens ha fet el Josep Vicenç, perquè per mi és un orgull tot el que ha dit. Haver estat consellera del govern presidit pel president Torra va ser un honor que no hagués pogut imaginar mai i que vaig mirar de desenvolupar fins que em van deixar perquè vam pensar que un altre destí era millor en aquell moment pel conjunt del país. I després les coses van anar com han anat. Tot i així, avui ens hem despertat amb una altra notícia, que és que el diputat Francesc de Dalmases, que està acusat d'altra traïció per haver servit al país, doncs també demano un fort aplaudiment i tot el suport pel Francesc, per ser patriota i per ser independentista i treballar, com diu el president Torra, al costat correcte de la història. Molt bé, dit això, ja responc a la pregunta. Clar, ens pregunta... Els llibres del Josep Vicenç jo us els recomano molt. Són llargs, però es llegeixen molt bé perquè el Josep Vicenç, contràriament al que diuen totes les persones que parlen dels 3 presidents del llibre Paraules de president, que diuen que tots 3 són mals oradors, que això ja m'ho explicaràs perquè ho hem parlat en diverses ocasions, perquè hi ha discursos de 3 presidents, com Prat de la Riba, com Puig i Cadafalch i com Francesc Macià, i totes les referències d'escriptors, des de Gaziel fins a periodistes com Duran Ventosa, passant per historiadors com Rovira i Virgili, etc., diuen de tots 3 que eren mals oradors i tanmateix el Josep Vicenç ha estudiat els seus articles, els seus discursos, els articles també, ho ha estudiat tot, ens explica tot de tots ells, però ell, que és un gran orador, però a més escriu també com si parlés, és ben bé que són 2 llibres que directament t'atrapen per tota la quantitat de saviesa destil·lada que hi ha, informació detallada, referències que, per als que ens estimula la curiositat, ens ofereix com una finestra oberta per anar a buscar més informació, però amb tot de detalls també molt sucosos, molt curiosos, ens parla del seu aspecte físic, ens explica les seves biblioteques, ens diu què han llegit, etc. I, per tant, són 2 llibres que formen part d'aquesta feina ingent que va fer per la seva tesi doctoral i que és, això tu ho has dit de l'Aleix, que efectivament és un goig tenir joves preparats que treballen pel país i també és un goig que tu hagis fet aquesta gran feina. Clar, avui ens centrarem més en Prat, per circumstàncies òbvies, som a casa seva, i realment Prat de la Riba va representar un punt d'inflexió molt important en l'estudi que fa precisament el Josep Vicenç analitzant els conceptes de nació, d'estat i el tomb, el gir que fa el catalanisme polític que ens porta fins al moment actual. Jo crec que més enllà de què ha significat com a seny ordenador d'aquesta Catalunya-estat, podríem dir que ell va fer, és el primer que va pensar Catalunya en gran, amb tot el que necessitava, amb totes les seves infraestructures que ell anomenava serveis de policia, escola, biblioteca, telèfon i carretera, aquestes 5, ell ho considerava infraestructures bàsiques, nosaltres ara en diríem estructures d'estat, perquè no deixa de tenir a veure amb serveis de seguretat, amb serveis d'educació
i cultura, i després amb comunicacions, siguin virtuals com el telèfon en el seu moment, siguin infraestructures com les carreteres. I per tant, no deixa de tenir aquesta visió. Ell deia que cap ajuntament, que cap poble havia de deixar de tenir aquests serveis bàsics. Però més enllà d'aquesta manera de pensar Catalunya en gran, amb allò que necessitava perquè aconseguís tot el seu ple potencial, fixeu-vos en el que va fer des d'un punt de vista que ens ha llegat i que encara avui tenim. Perquè ell efectivament va ser president de la Diputació, el primer president de la Mancomunitat de Catalunya, que és, de fet, el primer govern, no sé com n'hem de dir, pseudoautònom, almenys des del 1715, almenys des del decret de nova planta. Però és que va fundar l'Institut d'Estudis Catalans, va impulsar després les normes lingüístiques, va fundar l'Escola de Bibliotecàries, això és una cosa que no es recorda gaire, però té una funció fonamental perquè hi van passar, va tenir com els professors, els millors professors, Carles Riba, etc., eren professors de l'Escola de Bibliotecàries, Joana Raspall va ser una de les, per exemple, de les persones que es van formar en aquesta Escola de Bibliotecàries, la Biblioteca de Catalunya, que en el seu origen estava al mateix Palau de la Generalitat i que també ens expliques l'anècdota de com... Explica-la, que ens agradarà. Com Prat de la Riba, quan ja en devia tenir prou de segons què, molt discretament es feia acompanyar per un uixer i es feia pujar per anar directe a la biblioteca sense que prohibint-li a l'uixer que digués a ningú on era i es tancava a la Biblioteca de Catalunya, que aleshores era aquesta sala daurada que hi havia. Nosaltres això també ho fèiem a Canonges, de vegades, president, ells no ho saben, però també ho fèiem, també. Pujant a Canonges hi ha unes escales i llavors hi ha com una bifurcació i aleshores pots anar a les estances, al menjador, així, o a la biblioteca, i a vegades també ho fèiem, agafàvem el camí de l'esquerra i anàvem cap a la biblioteca. Però fundar la Biblioteca de Catalunya, fundar l'Institut d'Estudis Catalans, fundar l'Escola de Bibliotecàries, l'Escola d'Administració Pública, que vol dir tenir aquest país al cap i saber com els servidors públics han de poder oferir aquests serveis a la ciutadania. Totes aquestes inversions en infraestructures, que són, com deia, estructures d'estat, són obra de Prat de la Riba. Per tant, jo crec que va ser, sens dubte, una figura cabdal, que per la seva mala salut i la seva mort, sense cap mena de dubte, prematura, perquè morir-se amb 46 o 47 anys, em sembla que tenia quan es va morir, doncs, òbviament, va deixar moltes coses estroncades, hauria pogut fer moltes més coses, segurament, de les que va fer, que ja són moltes, i que les estem assenyalant, i jo crec que la Mancomunitat de Catalunya va ser aquesta voluntat de Catalunya de governar-se ella mateixa i de fer-ho amb tots aquests pilars que ens han permès, en moltes coses, arribar fins avui. És a dir, nosaltres, des de l'obra de govern, i ho dirà, suposo, el president, vam plantejar-nos culminar la xarxa de biblioteques o la xarxa d'arxius, que ho vam fer, que a les Borges Blanques, per exemple, que encara ja és una realitat, però que nosaltres estàvem al govern, doncs ho vam impulsar, per acabar allò que havia dissenyat a Prat de la Riba. Per tant, només aquesta dada ja ens marca la magnitud de no només el seu pensament polític, sinó sobretot de la seva obra política pensant en Catalunya. I per tant, jo crec que, així per començar, ho deixo aquí, però ens marca aquestes línies mestres d'una persona que, a més, parla a través del seu llibre La nacionalitat catalana, de què és la nacionalitat catalana, com equipara nació a país, i quan ell diu que totes les nacionalitats han de tenir el seu estat. El que passa és que, abans ho parlàvem quan fèiem la visita a la casa museu, a vegades necessitem, i el Josep Vicenç ho fa molt bé, això en tot el llibre, necessitem un traductor començaments del segle XX, començaments del segle XXI,
perquè quan ell parla de raça catalana ho diu en uns termes que no són el que segons qui el llegís amb una mentalitat volent-hi llegir el que ell no estava dient, perquè eren conceptes que en aquell context tenien un significat que no és el significat que hi donem avui. I per això també el Josep Vicenç fa una feina molt important d'anar-nos oferint com el pensament de tots els grans polítics del catalanisme polític, quina relació tenien amb el concepte d'independència. Ell fa el repàs de què és el secessionisme, què és el federalisme entès en aquell moment, i llavors hi ha tota aquesta gran herència del segle XIX, de la qual Prat de la Riba n'és d'alguna manera d'autor. Ell a la nacionalitat catalana parla d'aquesta represa de Catalunya, d'aquesta renaixença, que és el que permet que es desenvolupi en puixança, però sempre ho fa amb una relació respecte de l'estat espanyol, perquè no imagina en cap moment el concepte d'independència com el podem analitzar i veure i viure avui en dia, sinó en relació sempre a l'estat espanyol, primer intentant que ens deixessin fer tant com pogués ser i després de poder influir d'alguna manera a millorar o a regenerar, que és una gran idea que ha tingut tot el segle XIX i començaments del segle XX, el catalanisme polític, buscant un encaix que a l'editorial Afers ja han vist que no hi ha manera que encaixi. La portada ja és el resum del llibre, perquè això de l'encaix, de ser un tros, anava a dir una costella, això és un altre tema, som les dones que som una costella, però que no va d'això, que som complets, som plens. Prat de la Riba demostra aquesta plenitud, treballa per aconseguir aquesta plenitud i ens ha deixat el llegat també d'aquesta plenitud. Jo escoltant-la penso que he fet més coses bé de les que soc conscient. O sigui, l'elogi és molt gran. La qüestió és llegir-ho i veure que potser no ho és tant. Així que gràcies, presidenta. Només puc dir que la presidenta Borràs estic completament d'acord amb el que ha dit i potser puc afegir alguna cosa més. Bé, en primer lloc també felicitar el Josep Vicenç per aquests dos llibres. Jo crec que és la primera vegada que estic presentant dos llibres del mateix autor en un mateix acte. Segurament ho superarà algun dia Laura Borràs quan presenti 38 llibres en un mateix acte, però de moment no, el màxim són aquests dos. I per tant em sembla ja no només una tasca, no sé, ciclòpeda, una tasca colossal i felicitar-te. És més, m'ha vingut com una esgarrifança de pensar que això només és part de la tesi doctoral, aquests dos llibres. Vull dir que potser encara en tenim uns quants més i la veritat és que desitjaria que es puguin anar publicant perquè em sembla que són tots aquests llibres que ens ajuden a repensar-nos una vegada i una altra, són, penso, fonamentals per acabar tenint un criteri de per què hi som, per què estem defensant el que estem defensant, em sembla importantíssim. També, com ha fet la presidenta Borràs, estic encantat d'estar presentant un llibre de l'editorial Afers. M'agradaria saludar i des d'aquí enviar-li una forta abraçada al Vicent Olmos, l'editor. Segurament els que potser ho heu seguit per Twitter heu vist el desastre de l'editorial amb tots els llibres perduts. Ell també, la seva casa, potes en l'aire, ha sigut realment un desastre i és tristíssim veure que encara aquells polítics absolutament incompetents i no sé, és que s'acaben les desqualificacions, però que continuen manant en el País Valencià. En qualsevol cas, tenim la sort d'estar presentant dues obres importantíssimes. Importantíssimes, insisteixo, perquè per mi, no sé, part de la meva formació va passar per llegir-me els clàssics, des del catalanisme de Valentí Almirall fins a la nacionalitat catalana de Prat i tots els grans ideòlegs, diguem, del nacionalisme, i Rovira i Virgili, etc. I en aquest sentit hi ha un Prat de la Riba, al meu entendre, ideòleg, que em sembla fonamental. Així com Valentí ve d'una, diguem, una línia més federalitzant, republicana, etc., i fa un llibre també fonamental, com és el catalanisme, a mi em sembla que la nacionalitat catalana
a mi m'atrau més, no sé, és un llibre que a més us convidaria a rellegir. És probable que hagi estat per vosaltres una lectura ja molt antiga, crec que val la pena. Hi ha uns textos molt bonics, una prosa molt bonica. Jo diria que Prat inevitablement havia d'inspirar-se en aquests entorns d'aquí, perquè llegeixes ben bé l'hivern d'aquí, Carraneix, les Masies, és ben bé, no sé, et passen pocs autors, no? Sents la terra quan llegeixes Prat de la Riba, no? I et sents part d'aquesta història. Per tant, a mi la nacionalitat catalana em sembla un llibre fonamental i probablement crea ideològicament el corpus polític i a vegades ho donem les coses per molt sobreenteses. Sembla que ens quedin, mira, fa 100 anys i molt més, que és de començaments del 1900, la nacionalitat. I no, i és un llibre molt actual. Jo us el recomano. Us el recomano perquè ara ser nacionalista a vegades sembla que sigui com una cosa... Bé, jo que he estat titllat de racista, xenòfob, tot el que vulgueu, em sento molt a gust amb aquest llibre, no? Però perquè, a més, trobo que, no sé, l'independentisme ha volgut deslligar-se molt del nacionalisme, em sembla que és un error. Em sembla que per mi que és fonamental la nació, i la nació em fa ser independentista. Ja sé que hi ha la tesi que no, per ser més hem de treure el nacionalisme i així serem independentistes sense nació i no sé què, però no crec que això acabi de funcionar, o en qualsevol cas no ens ha acabat de portar allà on ens pensàvem que ens portarien. Per tant, bé, tornar a repensar la nació, que és el que Prat d'alguna manera fa, em sembla una de les grans aportacions. Però la següent aportació de Prat és que, de fet, és el primer nacionalista català, el primer catalanista que mana en aquest país. I això també és molt important, perquè això malauradament portàvem molts anys de 1714 que no manaven, manaven els altres, manaven els espanyolistes, manaven els espanyols, senzillament espanyols. Però quan penses, després del decret de nova planta, aquí tenim, Catalunya com a tal desapareix. Catalunya passa a ser una regió militar, manada per un capità general, fins que al 1830 no sé quants hi ha les províncies. 33, decideixen que hi ha les províncies i dius, llavors Catalunya passarà a ser 4 províncies, però no existeix Catalunya com a concepte. És a dir, no hi ha cap organisme que representi Catalunya, és que és molt gros. És molt gros, no? I senzillament, amb l'aparició de les províncies, el que fan és que tot el poder que tenia el capità general, perquè el tenia tot, militar, jurisdiccional, civil, doncs amb els governs civils, la part, diguem, civil, entre cometes, passa al govern civil, però continuem tenint un capità general. I el continuem tenint al convent de la Mercè a Barcelona. I davant d'aquest panorama espantós, 2 segles després de perdre les nostres institucions, de perdre l'estat català el 1714, amb Prat recuperem una part de la sobirania, una part molt petita, que és la suma de les 4 diputacions catalanes, com sabeu, després de ser president de la Diputació de Barcelona, uneix en la mancomunitat les 4 diputacions. I això, amb la minsa capacitat de poder que dona, Prat, que insisteixo, és el primer nacionalista que té aquest minso poder, doncs comença a fer coses. I des d'aquest punt de vista, a mi m'agrada pensar que és un policy maker, és a dir, és un polític de fer coses. I combinat amb l'ideòleg, doncs dona un resultat espectacular, una tasca de govern realment magnífica. I això em sembla molt important perquè, bé, encara avui, us en recordeu, després de la mort de Franco, una de les línies que seguien tots els partits catalanistes era la supressió de les diputacions, perquè és que les diputacions es quarteren al país, el divideixen en 4 artificials demarcacions que no tenen res a veure amb la realitat comarcal del país. I encara mantenim les 4 diputacions. Mantenim les 4 diputacions perquè els partits polítics els dona la gana de mantenir 4 diputacions perquè són no sé quants milers d'assessors allà que, en fi, senzillament per això i perquè han fet un contrapoder al govern de la Generalitat. Us imagineu el govern de la Generalitat amb totes les competències que té les diputacions catalanes, multiplicarien per no sé quant els seus pressupostos, permetria que els consells comarcals tinguessin
una més gran capacitat. I això senzillament no es fa perquè la gent està molt còmoda vivint en les diputacions i amb tots els càrrecs que ofereixen les diputacions, i ja està. És la meva aportació, diguem, a la política actual i a la crítica actual. Però Prat, en canvi, veu, hòstia, ja la primera oportunitat, 200 anys després, de 1714, de tornar a crear Catalunya. De crear Catalunya, el concepte administratiu i demanar i d'imposar coses. Perquè abans m'ha fet molta gràcia que la noia que ens ha ensenyat la casa museu aquí de Prat de la Riba hi ha la taula també del president i sobre la taula hi ha uns exemplars de la veu de Catalunya. I diu, s'ha fixat amb la grafia d'un exemplar de la veu de Catalunya abans de les normes de Fabra i diu que estava mal escrit, no? No sé quina paraula era. Xocolata. I bé, en canvi, al costat hi havia un altre exemplar de la veu de Catalunya un cop ja les normes ortogràfiques van ser aprovades. Això no passa perquè sí. O sigui, tenim, i avui en dia, gràcies a Déu, tenim el seny ordenador, aconsegueix que el seny ordenador lingüístic Fabra s'imposen les normes ortogràfiques perquè el govern de Catalunya, és a dir, la Mancomunitat de Catalunya, imposa les normes ortogràfiques, mana que s'escrigui d'aquesta manera. És a dir, encara que fos aquell mínim poder va manar. I em sembla que això és molt important, no? Perquè, i acabo, treu el catalanisme del tertulianisme polític, etc., i el posa al front de les institucions. És a dir, a veure vostès de què són capaços de fer, no? I per això ens queda, i hem mitificat molt tots plegats aquells anys, perquè resulta que sí, que ho van fer millor, que eren millors, que gestionaven millor, que un govern que pensava que en base a la cultura i en base a l'ensenyament i la sanitat i les obres públiques calia fer un país millor, doncs resulta que ho feien millor que els governs anteriors. I això penso que també és molt important, no? Quan aquesta obra de govern és una obra de govern positiva i en Prat comença una mica, si em permeteu, la línia de dir, és que això del catalanisme no només és omplir conferències i xerrades, no, resulta que quan es posen a governar aquesta gent ho fa bé. I a més aquesta gent no són corruptes, perquè penso que un dels grans triomfs de la Lliga i de Prat de la Riba, dels joves de la Lliga, ara els veiem amb aquestes fotografies que tots ens semblen vells, no? Aquesta gent van ser uns polítics joves en el seu moment i molt revolucionaris i justament em sembla que el fet de lluitar contra la corrupció i contra el clientelisme va ser clau, no? És a dir, que si aquesta idea, que per mi representa o hauria de representar l'independentisme, de revolució, de reforma, versus l'estatus quo i el sistema imperant, bé, això si es fa bé es guanya. I penso que aquesta és la gran lliçó de Prat. Estic molt d'acord amb tot el que ha dit el president Torra. Nosaltres normalment anem bastant d'acord. El que no ha dit el president és que en aquesta idea de les diputacions... Perdó, però és que era tiro. De fet, així ens va també, no? Però vaja. També, és veritat. Però nosaltres contents, i amb la cara ben alta. I tant. Però no ha dit ell que en aquesta idea de les diputacions, que efectivament eren aquest esquarterament, al servei d'aquesta idea que no ens recuperéssim, perquè els espanyols han tingut sempre clar que havien de fer una tàbula rasa per intentar convèncer els catalans que no érem capaços de fer el que som capaços de fer. I els que més saben el que som capaços de fer són ells, per això actuen com actuen. Ens intenten desmoralitzar i desmotivar com ho han fet sempre. És que el seu modus operandi és un modus operandi que ara ja és molt conegut i que els historiadors, a més, ens ho expliquen de manera contemporània. Però aquesta voluntat de no tenir nom, de que Catalunya no fos Catalunya, de no tenir institucions pròpies, de tenir una capitania general, que després hi hagués aquest esquarterament amb les diputacions que treballaven sense sensació d'unitat. I justament Prat de la Riba deia
no? I en un dels primers discursos que fa, que analitza el Josep Vicens, em sembla que quan va presidir el centre catalanista, em sembla que va ser un d'aquests... El Centre Escolar Catalanista. El Centre Escolar Catalanista. El 1890, el discurs. Efectivament. Doncs em sembla que és en aquell discurs que diu allò, no? Vinc a parlar-vos de la pàtria catalana, perquè petita o gran és l'única pàtria nostra. I el que diu és, aquest és el nostre espai de terra, parla de la idea de nació vinculada a la llengua i a la cultura, d'aquí aquest marcat caràcter cultural, intel·lectual, donant aquest valor biblioteca i escola. Les dues, dins les 5 estructures, 2 són biblioteca i escola. I, per tant, el que el president Torra també va fer com a obra de govern ara quan va ser president, va ser aprofitar aquesta estructura de les diputacions per fer una mancomunitat cultural. I va ser una obra de govern del president Torra que el vam presentar, que va ser un dels meus darrers actes al Palau de la Generalitat, en el pati dels Tarongers, amb les 4 diputacions compromeses a que justament perquè disposaven dels recursos econòmics que disposaven, féssim una mancomunitat cultural que permetés fent homenatge a Prat de la Riba, el que va representar la mancomunitat, amb aquest vessant cultural, que per Prat era molt important i que es veu en la seva obra de govern. També ho explica molt bé, això que ara ha explicat el president Torra, el president Pujol en aquest pròleg que fa al llibre del Josep Vicens. Explica molt bé el Prat ideòleg, el Prat home de partit i el Prat home de govern. I diu, sort que tenia aquestes idees que li van donar prou força per tirar-ho endavant des del partit i des del govern. Però la idea d'unitat per Prat de la Riba també és molt important. Primera, la unitat al voltant de la llengua i la cultura catalana i després amb l'obra de govern a tot el país. I per tant, per això el considerem, i per això és en el pati dels Tarongers, com a president de la Generalitat, diríem, de Catalunya, perquè la mancomunitat seria aquest equivalent. En el llibre, el Josep Vicens també explica com, clar, la Generalitat, i això li havia dit moltes vegades al president Aragonès, li deia, tu parles tota l'estona de Generalitat republicana, no ho diguis, perquè és un oxímoron. Perquè justament es proclama la república 4 vegades, de 4 maneres, amb 4 formulacions diferents, però quan se'n van cap a Madrid, Macià i els seus, amb la república, tornen amb la Generalitat. Deixen la república i tornen amb la Generalitat. Per tant, Generalitat republicana és un oxímoron, perquè si tinguéssim la república ja no hauríem tingut la Generalitat. I tanmateix, la Generalitat és el que tenim, és l'organisme màxim d'autogovern que tenim i per això l'hem de preservar i l'hauríem hagut de preservar, doncs, perquè ara tenim el que tenim, que l'hem posat en mans del president més espanyolista, que podíem donar els òrgans d'autogovern a aquells que... Perquè Gaziel també ho diu, tots els catalans no són catalanistes, però la majoria de catalanistes sí que són catalans. Això també és una de les frases que cita el Josep Vicens en el seu llibre. I, per tant, l'homenatge que el president Torra, que ara ha dit el que ha dit de les diputacions, que també va fer amb obra de govern a Prat de la Riba, va ser la mancomunitat cultural. Jo, si em permeteu, clar, és molt arriscat portar aquests 2 monstres de la cultura perquè en saben més que servidor que ha escrit aquests 2 llibres. Llavors podríem parlar abastament sobre el tema. A mi el que m'agradaria, aprofitant que els tenim aquí, és fer-vos un joc també amb la gent del públic perquè sentiu a parlar aquests 3 protagonistes, en Prat, en Puig i en Macià. I per això, aprofitant que tenim aquí a 2 presidents i a l'Aleix un regidor, però també tenim 2 diputats aquí, això no us ho he demanat, però us ho demano ara ja que hi sou. És un abordatge, que poguessin llegir uns textos i veure si el públic sou capaços d'identificar si és un text de Prat, si és un text de Puig o si és un text de Macià. Us sembla bé fer més un joc? Si en feu així, sí? Doncs, Renato, podries després... No diguis de qui és aquest text, tu ho sabràs, però aquest després el llegirà el president. No els he demanat tampoc als presidents, però aquest el podries llegir tu, Francesc? I l'últim el llegirà la presidenta, si us sembla bé. I llavors us preguntaré si sabeu de qui es tracta aquests textos. Són textos que es troben en aquest llibre, en el més... que hi ha les fotografies i teniu en Prat, en Puig i en Macià, i si sou capaços d'identificar qui són. Aleix, tu mateix, comences tu? Presidenta, tens el micro? Ai, perdona.
Aviam si sabeu si és de Prat, de Puig o de Macià, Hi ha una persona que sap la trampa, però la resta no ho saben. Acabar les carreteres de tot Catalunya fent que el carro arribi a tots els municipis catalans. Sí. Acabar els telèfons. Fer els camps i els ports d'aterrissatge per a la població civil. Hem de sanejar les grans extensions penjoses dels nostres rius, de l'Ebre al desguàs del Fluvià, sobre l'Empúries. Hem de repoblar els erms de les nostres muntanyes. Hem de fundar la Universitat Catalana, sobre la Universitat Autònoma o sense ella. Hem de conèixer sobre la Terra, acabant ràpidament el mapa geogràfic i geològic. Hem de sondar el subsol per conèixer els seus tresors miners i hidràulics. Hem de crear institucions complementàries on es racionalitzin en la ciència i en la pàtria dels mestres d'ensenyament primer. I, l'última frase, hem d'organitzar el servei meteorològic. Qui diu que és? Fàcil, no? Doncs no, és Puig i Cadafalch. I en part per què fem aquest joc? Doncs perquè és el segon discurs d'investidura d'en Puig i Cadafalch, perquè Puig i Cadafalch era un aplicador de tota la teoria i ideals que va plantejar Prat de la Riba. I a vegades li donem el valor a Prat, que el té tot, i evidentment aquí a Castellterçol només faltaria que no ho diguéssim, però el cert és que va governar 3 anys com a president de Catalunya, molts més com a president de la Diputació. Però qui va implementar l'obra, qui va fer executar molta gran part, va ser en Puig i Cadafalch. I un dels llegats que també vull destacar, ideat per Prat i aplicat per Puig, és que feien uns llibrets, editaven uns llibrets a la Mancomunitat que deia obra a fer, doncs els discursos servien per fixar política, per dir això és el que farem al proper mandat, i un altre quan acabaven que era obra feta. Era com una mena de checklist, una mena de recull i dir, escolta'm, que la gent pugui saber què hem fet, no? I això està editat. Avui en dia no tendim a fer-ho, és una manera que també potser els polítics estarien més a prop de la gent. No fos cas que no hagin complert les promeses, ja m'entenc. No, però és una forma de retiment de comptes absolutament transparent. Una cosa és el que dius que faràs i després de les paraules es passa als fets. Per tant, era una mesura que s'hauria de recuperar immediatament. Ara li passem la paraula a l'Enato, mentre li passo el micro. Només un detall, sí. Li passem aquest matí. Només un detall. Abans el president parlava de crear Catalunya, que Prat parlava de crear Catalunya. Això en part ho fa el nacionalisme. El nacionalisme sabeu que hi ha 2 corrents, una és la de Herder, que és que diu que la nació és preexistent, és a dir, que no la crea ningú, i l'altra és la tradició de Renan, que és voluntarista, que és que la nació es crea, en certa manera, és voluntarista. El referèndum de cada dia, el plebiscit de cada dia. Doncs clar, el que fa Prat, que és interessant, és que veu de les dues tradicions. I veu de Herder, perquè la nació és un esperit nacional, però a la vegada també és una voluntat constructiva. I la construeix a través d'aquestes estructures d'estat, que és la mancomunitat. Doncs fins aquí aquest apunt de nació i nacionalisme, que ell ha dit que Prat deia crear Catalunya, Jordi Pujol en deia construir Catalunya, ara que està una miqueta, doncs, estan sortint molt la seva figura recentment, doncs també recordar que crear, construir, sempre va lligat a un verb. És crear i Catalunya. Renato, gràcies per la lectura i per l'abordatge, perquè no ho sabia. Jo avui no hauria de ser aquí. Jo no hauria d'estar fent aquest discurs d'investidura i tampoc no hauria de demanar-vos la confiança per a un programa de govern. Avui a Catalunya la democràcia està en entredit. S'han detingut persones innocents, s'han hagut d'exiliar polítics honorables, s'investiguen professors i mestres, alcaldes i funcionaris, activistes i còmics o periodistes. Avui a Catalunya el dret universal de qualsevol poble a autodeterminar-se està criminalitzat. Els drets cívics d'expressió, de manifestació i de pensament són rebutjats i amenaçats. Aquests fets situen Catalunya en una excepcionalitat política inimaginable en cap país europeu del nostre entorn. Qui diríeu que és? El president Torra. No pot dir per ell, no? Això m'ho va fer a mi a la setmana. Una mica de camp del text us he de reconèixer perquè està tatxat per tot arreu perquè li he eliminat parts, perquè diu, jo no hauria de ser aquí, qui hauria de ser aquí és el president Puigdemont. Jo soc independent. Parla dels CDRs, que ho he tatxat perquè si no, ho he ratllat perquè si no, era molt evident, no? El seu discurs és impregnat d'actualitat absoluta, perquè llegeixes 3 frases i està absolutament, s'explica el context històric de Catalunya l'any 2018, de fet és el 12 de maig, abans hem de demanar des del dia i l'altre, però és el 12 de maig de l'any 2018, fa aquestes referències al president Torra, no? Són 25 pàgines, jo us el recomanaria que avui que sortiu d'aquí, abans de llegir-vos els llibres d'aquests, repasseu aquest discurs, perquè val molt la pena, perquè és un bon retrat de què passava a Catalunya el 2018
i també, en certa manera, un crit a dir com ho podríem fer per retornar una certa unitat que hi érem llavors i com ho podem fer per tornar a l'esperit que teníem el 2018. Ja no dic el 2017, si més no, aquell esperit d'unitat, perquè crec que encara ens manca. O sigui, gràcies, president, per la teva intervenció. Gràcies. I aprofitant que l'Anat ho ha llegit fantàsticament, li demanaria al propi president que llegeixi un text, a veure si sabeu de qui és. És breu, però l'heu de conèixer. Volem donar a la nostra llengua la plenitud d'imperi sobre tota la vida nostra. I ja que no ha pogut aconseguir l'expansió territorial gloriosa d'altres llengües germanes, donar-li en intensitat el que en extensió sempre més ha de mancar-li. Què diríeu? Sense micro, ja em sentiu, que sí? Qui dieu que és que parla de la llengua? Podria ser el president Torra, Però no és el president Torra. A la presidenta Borràs. Prat de la Riba, aquest sí, És Prat de la Riba, sobretot, fixeu-vos, agafo el d'allò, fixeu-vos l'avantatge que diu, o sigui, l'específicament que diu donar-li en intensitat el que per extensió sempre ha de mancar-li. Això és important, és a dir, ell assumeix que la llengua castellana, per extensió, no la podrem guanyar mai. La llengua anglesa, la llengua xinesa, igual. Moltes llengües no la podem guanyar per extensió, però per intensitat sí. I això què vol dir? Que per pocs que siguem els que la parlem, l'hem de fomentar, l'hem de treballar, hem d'aconseguir que els nouvinguts també la parlin, que s'integrin naturalitat, que hi hagi cohesió a través de la llengua. I d'això en parla, evidentment, el president Prat, però també el president Torra, que és un activista per la vida, dèiem abans, per Catalunya i per la llengua. No sé si vols afegir alguna cosa. Què implica la llengua? Què implica defensar la llengua per Catalunya? Jo soc dels que... Bé, penso que la llengua és la meva pàtria i jo estic aquí. I probablement, si jo vaig anar a parar 3 anys intensos, veus però intensos de política, va ser, entre molts motius, per la llengua. Jo soc un catalanista clàssic en aquest sentit, i per tant la llengua és fonamental. I en aquests moments jo penso que vivim en una emergència lingüística al país. I fa poc van tornar a sortir unes enquestes desastroses i més o menys ens venen a dir que bàsicament tan sols 1/3 de la població, i tirant llarg, parla de manera habitual en català. I em direu, això, aquest terçol no és ben bé així, correcte. Santa Coloma de Farners tampoc, que és l'ambició. Però l'àrea metropolitana, les àrees metropolitanes del país sí, i allà és on ens juguem el futur de la llengua, allà i amb els joves. I en aquests moments jo no tinc la certesa, o és més, tinc molta preocupació per saber si aquella cadena de segles de la llengua catalana, doncs si efectivament hi ha una baula més o no, o 2. Però jo penso que estem en un moment molt complicat. No hem estat capaços de revertir la destralada franquista a la cultura. Tot el projecte de Prat, el projecte de Puig i Cadafalch, el projecte de Macià, se'n va en orris amb la dictadura de Franco. Aquell país somiat, no queda res. Jo acostumo ja a parlar de la Generalitat Republicana en termes de com Zweig, com Stefan Zweig. És el món d'ahir, és un món que no va quedar res. Gairebé com el Museu Petrificat de Prat de la Riba, que això és el gran encant que té, donar-te com havíem viscut en aquest país, com la gent benestant havia viscut, i per tant, si havia viscut amb aquesta austeritat i amb aquest fred, doncs imagina't com vivien els pagesos o la gent que no, els menestrals en aquest país. Bé, en qualsevol cas, aquell món que es pretenia, on l'ensenyament era clau, on la cultura era clau, en fi, tot allò va desaparèixer i no ens pensàvem que amb el projecte de normalització i amb la immersió lingüística revertiríem, per això n'hi dèiem normalitzar, perquè veníem d'una situació totalment anormal. No ho hem aconseguit, hi ha moltes responsabilitats aquí, no és el moment, segurament, de parlar-ne, i moltes responsabilitats les que n'hem tingut, de responsabilitats polítiques. Però això no ho hem aconseguit. No som la Catalunya ni de Prat, ni de Macià, ni dels 6 milions, som una Catalunya de 8 milions de persones i ens ha enganxat una globalització que jo soc dels que pensava que ens aniria bé. Mira, nosaltres que vivim a la intempèrie, en un país que un dia té institucions i l'altre dia no en té, perquè això va així, potser resultarà que la globalització ens permetrà obrir-nos pas i camí. Potser sí que per algunes coses ha anat bé, però per la llengua i per la cultura ha sigut una catàstrofe.
terrible perquè estem permanentment connectats a això, no? I aprofito, sempre que tinc el mòbil, aprofito per saludar el meu espia, no? Sí, Que deu estar a saludos l'altre costat. cordiales. Salut, gràcies, estem a Castellterçol, Sempre ho fem, res, sí, sí. passant una estona. Tota aquesta gent té una feinada de por, vull dir, Sí. han de... Ells sí que han après català. No, han de transcriure tot això, han de transcriure les paraules de la presidenta Borràs d'abans, imagina, tot allò, pam. Després el Torra, el Josep... Imagina que s'hagin de llegir aquests dos totxos. Bé, tot això han de fer un resum perquè la directora general, no sé què, del CNI el pugui llegir, el CNI el ministre Pedro Sánchez, i així hi ha feina aquí. Va, total, no ens desviem. En aquest món global, els nostres nanos estan permanentment sotmesos a una pressió de les llengües poderoses bestial. O sigui, castellà i anglès està sempre, vull dir, ja no n'hi ha prou de pensar que l'escola, en les hores que pugui fer, se'n pot sortir, perquè no se'n pot sortir. Ni que totes les classes es fessin en català, no se'n poden sortir. Perquè surts al pati i ja està, ja estàs connectat, ja tot és en castellà, en anglès, en no sé què. Per tant, i perdó, i això em porta a la conclusió de que o tota la societat catalana, i específicament els catalanoparlants, són conscients de que estem en emergència lingüística i que ens cal una solució extraordinària i un pas endavant especial o no ens en sortirem. I jo, de debò, l'única mesura que jo veig que ens pot canviar és aquesta tesi que ha sortit i jo que l'agafo amb molta força i un record molt emotiu de la Rosario Palomino, per exemple, del mantinc el català. Jo només ho veig així. Us imagineu que tots plegats els catalans avui, no sé, ens passa alguna cosa i demà al dematí ens despertem i diem només parlarem en català a tot arreu. Tot arreu amb qui sigui. Només els 3-4 milions de catalanoparlants que puguin haver-hi al Principat. És l'única manera que això canviaria. No ho veig d'una altra forma. És a dir, o ens impliquem tots en la defensa de la llengua o la llengua corre un risc molt i molt seriós. I clar, imagina't l'absurditat de tot plegat, que el gran esforç que jo demano als catalans és que parlin la seva llengua a casa seva. És que és molt gros el tema. És molt gros, no? I que el parlem quan anem al notari, sense por, quan anem a la residència, quan anem a l'hospital, quan anem a comprar el pa. És que és l'única possibilitat que tenim, és fer el català necessari, útil, fer l'eina d'integració, obrir la porta als que venen. Perquè si els continuem parlant en castellà, per què l'han de voler aprendre? Per què voldran, no? En canvi, si volen llegir Mercè Rodoreda o Armand Obiols, que és bastant millor, doncs has d'obrir la porta de la teva llengua. Amb la presidenta tenim una batalla entre Rodoreda i Obiols. Si permeteu, la tecnologia, que hauria de ser positiva en moltes coses, ha aconseguit el que no va aconseguir Franco. És que el castellà entri a casa. Jo dotaria, però el nostre fill amb la Laura, clar, tenim una Alexa allà. Però a l'Alexa li parles en anglès, li demanes coses, no? Però clar, quan vols canviar de cançó, si algun cop li dius, com que li dius següent no t'entén, només fa falta que li diguis algun cop siguiente. Llavors el nostre fill, que té 1 any i mig, ja diu siguiente. Per tant, sense adonar-te'n, la llengua castellana entra a casa en catalanoparlants, per tant és necessari el projecte AINA, que va impulsar també el vicepresident Puigneró, i tot el que puguem fer per la llengua catalana també en l'àmbit de la tecnologia. Com veieu, les paraules de Prat i els debats de Prat segueixen ben vius avui també, encara amb el president Torra. En Francesc, diputat. Jo no tinc la vista de l'INAP. Coses de la llum. Per cert, si m'ho permeteu, sobre això que parlava el president, l'INAP, que és una diputada brillantíssima, com la catalanitat, i específicament la llengua, ens impulsa cap al futur i és un punt de trobada de les biblioteques, que s'ha recuperat. És una meravella i aporta un parell de discursos en aquest sentit. Crec que serà una de les molt bones feines. Un aplaudiment també, no? El Parlament de Catalunya és la màxima expressió de la tossuda voluntat de ser i de persistir d'un poble que no es vol submís de ningú i que no necessita ni accepta tuteles de cap mena per decidir lliurement com ha de regir el seu destí col·lectiu. Els intents d'eliminar-lo, de controlar-lo i fins i tot d'abolir-lo són, lamentablement, una realitat pretèrita. Per
perquè sense un Parlament sobirà, anhel de llibertat de la ciutadania, perquè sense un Parlament sobirà, cap anhel de llibertat de la ciutadania serà respectat, com ho formulava el president Macià, convertint-lo en l'instrument polític de la seva llibertat col·lectiva. Els electors han disposat en nosaltres la seva confiança per contribuir a convertir Catalunya en un país més lliure, més pròsper i més just, que no sigui decebuda la seva esperança, que no sigui escarnida la seva confiança. Així, molt humilment. Aplaudiment, no? Sí, deu ser. Aquí deu ser això. Si hem vist ja un discurs de Prat, un de Puig, i aquí heu vist que fa referència a Macià, podeu intuir que no és de Macià el discurs. És un discurs d'algú que va presidir el Parlament en un determinat moment, que és la presidenta Borràs. Oh. I justament us poso aquestes paraules perquè vull aprofitar que m'ha dit dos presidents, doncs això és el que fem en aquest llibre, és a dir, agafar els discursos d'investidura i veure què diuen, i a través de què diuen entenem el context històric, com vivia la Catalunya d'aquell temps, els termes polítics, econòmics i socials, i com això ho podem traduir avui en dia si és que encara té molta d'actualitat. I l'últim text, ara